Els comitès en defensa de la República van sorgir els mesos previs a l'1 d'octubre de 2017 en moltes poblacions catalanes, amb l'objectiu de garantir la celebració del referèndum d'autodeterminació. Són organitzacions assembleàries que han tingut continuïtat implicades en les diverses mobilitzacions independentistes posteriors a la jornada de votació. A la comarca aquest moviment s'ha articulat fins ara a través de l'ADL Garrotxa, l'Assemblea en Defensa de la Llibertat. Amb l'objectiu d'intensificar l'activitat a la capital de la comarca, s'ha impulsat la creació d'un CDR a Olot. Aquest dijous ha tingut lloc l'Assemblea Fundacional al Casal del Barri de Bonavista. En les properes setmanes l'entitat es constituirà oficialment i es donarà a conèixer amb reunions en altres barris de la ciutat. L'ADL Garrotxa continuarà existint de forma paral·lela com a punt de trobada del CDR Garrotxins.